La ciutat de Sabadell, juntament amb d'altres 10 ciutats europees, participa del projecte C4I, basat en la creació de xarxes antirumors. Tant l'administració local com les organitzacions socials i la ciutadania formen agents antirumors per combatre els prejudicis, els estereotips i els rumors, oferint dades, fets i respostes fonamentades contra aquestes falses veritats. Els estrangers no es volen integrar. Jo crec que no hi ha ningú que no vulgui integrar-se a una societat a la que arriba. Una de les raons claus del fet de per què les persones emigren i deixen el seu país per anar a un altre és per tenir expectatives de futur per ells i per la família que puguin tenir en aquell moment o que puguin tenir en un futur. Aleshores, si tu vols tenir expectatives en una societat, immediatament t'acabes adaptant d'una manera o d'una altra a la societat a la que arribes. Què acostuma a passar en les societats? Per terme general, primer, el qui arriba s'acaba homologant amb moltes coses a la societat a la que arriba i alhora també apareix una mica de mescla. La meva mare és catalana tota la vida, però des de fa uns quants anys va aprendre a fer gazpacho. Aquí gazpacho no és una catalana fent gazpacho, és normal. Les mares de l'escola on treballava, a Can Rull, li van ensenyar a fer gazpacho i mi mare ha acabat fent gazpacho a casa. I soc agent antirumors. Y agente antirrumores. No t'enganxis als rumors. A los comerciantes extranjeros no pagan impuestos y tienen más facilidad davant de l'administració. Dir-ho així d'aquesta manera, la veritat és que no és cert, és merament un rumor. La normativa, que jo puc parlar de normativa perquè és la meva feina, que existeix és igual per tothom, no pel fet de ser estranger tens unes facilitats que un autòcton no tingui. És molt fàcil parlar de coses que potser la lògica ens dirien que és una manera, però que resulta que la llei ho té regulat d'una manera totalment diferent. Clar, quan parlem de que és molt més fàcil, no és més fàcil, necessiten exactament els mateixos permisos, fer els mateixos tràmits, pagar els mateixos impostos. De fet, et diria que encara és pitjor en els casos dels estrangers, perquè per mantenir la seva regularització de documents, de papers, poder tenir una situació, una estança legal al nostre país, necessiten poder acreditar que tenen feina, que la feina és legal, que tenen un contracte, que han pagat els impostos, que tenen tota aquella documentació que nosaltres no cal que demostrem. I soc agent antirumors. Per ajudar a ser un dels agents antirumors. No t'enganxis a els rumors. Els immigrants baixen el nivell de les escoles. A veure, jo, si em permets, si hi ha temps, explicaré perquè la meva experiència. Jo he estat mestre en una escola que hi havia bastants nouvinguts. I fa uns anys, quan era el moment més àgid que hi arribaven contínuament, i jo tenia un grup de nens i nenes de P5. Al llarg del curs van arribar 12 nens i nenes d'altres països. I s'anaven incorporant, cosa que als mestres els costa, perquè has d'adaptar-los i tal. Quan ja portaven 4 o 5, i jo vaig anunciar que venia un nen nou, doncs suposo que, tot i que jo dissimulava, els nens tenen una sensibilitat especial i van adonar-se que jo estava una mica preocupada un altre cop. I una nena va dir: Neus, no et preocupis, que d'aquest m'encarrego jo. A partir d'aquest moment, cada vegada que venia un nen nou, que ja dic que al llarg del curs van ser molt, cada un s'ocupava del que venia i feia de mestre. Espontàniament? Espontàniament. La primera vegada va ser aquella nena que es va adonar que jo estava preocupada i va dir: Neus, no et preocupis, que d'aquest m'encarrego jo, i lo recordaré sempre perquè és una de les coses que recordes. Crida l'atenció, no? Va ser un curs meravellós, dels que jo recordo dels millors de la meva vida. Nens i nenes. Al final, els primers que hi havien arribat de nou
van ajudar als que venien després i van adquirir un seguit de valors, de competències, de maduració, bueno, increïble, de veritat. O sigui, es va aprofitar aquesta diversitat, aquest fet del que venien d'una manera sensacional. Hi ha gent antirumors. Hi ha gent antirumors. No t'enganxes als rumors. Los extranjeros quitan el trabajo y no cotizan a la seguridad social. Esto nunca ha ocurrido. Y mucho menos en estos momentos donde ocurre todo lo contrario, ¿no? Es decir, quien está sufriendo más el tema de la crisis, quien está sufriendo más el tema de perder el empleo, precisamente es el trabajador extranjero, no es el trabajador autóctono. O sea, en estos momentos el paro que dobla, el extranjero dobla en el paro al trabajador autóctono, desmonta por sí mismo este planteamiento. No te pueden estar quitando el trabajo a aquellos que sufren el doble que tú, el paro y el azote de la crisis. Soy agente antirrumors de la ciudad de Sabadell. No te enganches als rumors. Els immigrants fan un mal ús del sistema sanitari. Que ens diuen les dades, bàsicament l'Institut Català de la Salut i la utilització aquí mateix de l'Hospital Taulí, ens està dient que a Sabadell només un 10% dels usuaris de serveis d'urgències eren d'origen estranger i el 2012 ens estava dient que els usuaris estrangers arribaven a un 5% del total d'usuaris. Només un 5%? Només un 5%. Llavors, aquest rumor no deixa de ser un rumor perquè no es basa en cap dada contrastable. O sigui que no és cert, definitivament no és cert. I soc agent antirumors. Doncs agent antirumors. No t'enganxis als rumors. Los inmigrantes abusan de las ayudas y de las prestaciones sociales. La població immigrada, ja, bàsicament per la seva estructura poblacional, és població jove, la que ens arriba cap aquí, estan utilitzant molt menys els serveis socials que la resta de la població en conjunt. Què passa, però? Que els que estan en situacions molt més precàries, ajuts com tipus el IRMI o el PIRMI, pel que coneixem popularment, en aquest cas sí que l'estan utilitzant més o menys en els mateixos termes que la resta de la població. Però ens estem referint un altre cop a situacions econòmiques molt extremes, molt precàries. La resta dels serveis socials els estan utilitzant exactament igual que la resta de la població, inclús menys. Ells estan contribuint molt més que el que realment estan fent despesa en aquest cas. Permetim una dada que crec que és molt important, que aquí a la nostra ciutat, anem baixant, no hi ha cap estranger, immigrant o tot com se li vulgui anomenar, cap persona, en qualsevol cas, que definiríem com a estrangera, que rebi cap ajut per la llei de la dependència domiciliària. És a dir, penso que això és important, és a dir, que hi ha tota una pila de gent que està contribuint, la gent immigrant que ha treballat, que no sé què, a tot un sistema, a una bossa de diners per temes de serveis socials, i ja no en tenim a cap a Sabadell que rebi ajuts per la llei de la dependència en el seu domicili. I soc agent antirumors.
És que una cosa dita 1000 vegades no ha passat 1000 cops. I això és el que moltes vegades passa. La gent, és un rumor, la gent ho diu i sembla que estigui passant, però no seria així. No te enganchis al rumor.